On aneu de vacances? Em van preguntar. A un polígon industrial, els vaig dir. No us imagineu la calma que allà trobem al mes d'agost. Primer de tot, no hi ha cap problema per aparcar. I ens allotgem a un hotel molt bufó que es troba allà al mig. I ja no sortim del polígon. No hi ha bussos, no hi ha ni una ànima pels carrers. Bé, de tant en tant algun penjat passejant el gos o algun jubilat collint floretes. Però res. I fem llargues passejades tot guaitant les construccions dels magatzems i de les empreses. I al vespre a nit hi ha un silenci tan gran que pots pensar amb tranquil·litat sobre les grandeses i les misèries de la vida. I guaitant el cel és com si estiguessis en un observatori enmig del no-res. Són aquests petits plaers que tenim a la vora i no sabem apreciar. Què em dieu? Cancún? República Dominicana? Irlanda? Ja us planyo.